declarar l'any 2003 com a any de Vicent Andrés Tallers Ondara. Esta sí que l'havia presentat jo com a proposta, veus? És que ho ha pogut una... Bé, un poc explica que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i altres organitzacions culturals han declarat l'any 2013 com a any Estellers. Durant aquests 12 mesos, molts pobles de parla catalana commemoraran l'il·lustre valencià en motiu del 20è aniversari de la seva mort. La importància d'Estellers en la cultura i la història valenciana és innegable. Així ho demostren els importants premis rebuts com ara el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Creu de Sant Jordi, el Premi d'Honor de les Lletres Valencianes o la Medalla d'Or de les Belles Arts del Ministeri de Cultura, entre d'altres. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i nosaltres hem escollit ser poble. Per ser poble, o millor, per continuar sent i creant poble, és necessari dignificar la cultura valenciana, com a pilar fonamental d'aquest país. Compromís Ondara creu que com a valencians els ondarencs tenim l'obligació moral de rendir homenatge a un personatge tan il·lustre, com és Vicent Andrés Estellers. Per això mateix oferim la nostra total col·laboració a l'Ajuntament d'Ondara per a dur endavant les propostes esmentades a continuació. Amb tot l'expressat, proposem al ple de l'Ajuntament d'Ondara l'aprovació dels següents acords. Declarar l'any 2013 com a any de Vicent Andrés Estellers Ondara. Crear una comissió de treball per tal d'organitzar actes per recordar i engrandir la figura i l'obra de Vicent Andrés Estellers. Algunes de les propostes a dur a terme podrien ser sol·licitar a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua el préstec de l'exposició Vicent Andrés Estellers, cronista de records i esperances. Aquesta exposició ha estat dissenyada expressament per a aquesta celebració i ha visitat diferents municipis de la geografia valenciana. Acostar l'obra del poeta valencià als 2 minuts en contacontes específics d'esta temàtica. O marató de lectura de poesia, tertúlies i taules rodones per explicar i debatre la importància de l'autor valencià, organització d'excursions per a visitar les diferents rutes estellers organitzades arreu de la geografia valenciana, principalment la de València per la seva importància i la de Dénia per la seva proximitat. Actes culturals com teatres, espectacles de música o dansa basades en l'obra d'Estellers. I informar a la comunitat educativa, escoleta municipals, col·legis Sant Guarner i ESBIS de la commemoració de l'any Estellers d'Ondara per tal d'animar-los a participar en els actes i que es plantegen el fet d'estimular la coneixença de Vicent Andrés Estellers entre els estudiants. Crec que hi ha una esmena per part de l'Agència de Cultura. M'he dirigit l'esmena, dit que estic totalment d'acord amb la posició que he fet al principi. Està clar, no hi ha dubte que Vicent Andrés Estellers és una figura rellevant del nostre territori. No obstant això, sí que tinc que fer esmentar de les teves propostes i esmentar de la esmena. Esmena presentada per el Jordi de Cultura a la proposta de la regidora del bloc Coalició Compromís. En relació a la proposta de la regidora del grup Bloc Coalició Compromís, presentada en el registre 1582 de data 10/4 de 2013 sobre la commemoració del 20è aniversari de la mort del poeta valencià Vicent Andrés Estellers, i d'acord amb el ROF, aquesta regidoria de Cultura presenta la següent esmena. Des de principi de l'any, el Departament de Cultura de l'Ajuntament d'Ondara ja té previst celebrar la commemoració del 20è aniversari de la mort del poeta valencià, organitzant diversos actes al llarg d'una setmana, i ja s'havia enllestit la programació d'aquest acte a celebrar en el nostre municipi. Com sabeu tots, aquesta regidoria i tot el seu personal tècnic programen suficient antelació tots i cadascun dels actes culturals a celebrar durant l'any, com no podia ser d'altra manera. La regidora del bloc, Pepa, demana en la seva proposta la creació d'una comissió de treball, la qual cosa consideri necessària, donat que aquesta regidoria ja assumeix, junt amb el seu personal tècnic, totes les tasques de desenvolupar en el departament per qualsevol tipus de programació cultural, i aquesta és una més de les programades. No obstant això, des de l'Ajuntament s'estudiarà qualsevol iniciativa o proposta a realitzar promoguda per ciutadans o col·lectius. Per tant, es proposa la següent esmena a la totalitat de la moció. Primer, considerar innecessària la creació d'una comissió de treball, la funció de la qual ja està assumida pel Departament de Cultura, el qual estudiarà les iniciatives que se presenten. Segon, recolzar els actes programats dins de la setmana commemorativa del 20è aniversari de la mort del poeta per el Departament de Cultura, que seran els següents. Entre altres, recitals de poesia, música, activitats de lectura implicant a tots els centres educatius. Dins de la programació de l'activitat l'hora del conte ja està previst realitzar diverses lectures de l'autor. En el dia del seu aniversari, que és el 4 de setembre, realitzar poesies al carrer del municipi que porta el seu nom, el nom de l'autor, Vicent Andrés Estellers. I l'exposició sol·licitada per aquesta regidoria a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Vicent Andrés Estellers, cronista de records i esperances, que ja està confirmada, ja l'havien demanat al principi d'any, i la data prevista és del 2 al 8 de setembre, perquè va per setmanes i tiraran a cada poble.
Bueno, es convidarà a participar tots els alumnes dels col·legis del nostre municipi que generalment ja han manifestat el seu interès i ja estaré donant. No obstant això, els faré donar. I s'anirà dels objectius. Felicitats, ja estava programat. Per nosaltres podem retirar la pregunta, no tenim cap interès ni d'entrar, simplement era una proposta que trobaven que podríeu aprofitar. Perfecte. ¿Alguna intervenció? No, des del grup socialista estem encantats de que siga l'Anne Estellés, que és un escriptor valencià enorme, i igual tant mos fa que ho proposa el bloc que ho proposa el PP. En qualsevol cas, haver votat que sí. Sí, sí, és una iniciativa de la Secretaria de Cultura. Perfecte. En aquest cas passem a la votació de l'esmena que substituiria la moció i no sé si està dient que la retires al final o... També em sembla que una esmena a la totalitat és un poc fort. Sí, la totalitat és proposta. A voltes es parla de que això es parla i de que es consensua i tal, això podríeu haver dit i consensuar, no sé quant. També, una esmena a la totalitat per a dir el mateix. Però No lo mateix, no lo mateix. Quasi lo mateix. No, però s'haurà pogut sumar... Quasi lo mateix. No, però igual. Però bé, sí, sí. Això no tenim cap... La finalitat és la que va plantejar, la que va plantejar. Simplement informar del que s'ha fet ja. Perfecte, vull dir que si m'haguéreu dit ahir que això ja estava preparant-se, hauria retirat la moció. No tenim cap interès. L'important és la voluntat, que s'ha que no s'unirà a Pepa de que celebre este any això i per el dia 1 de novembre. Passem per a votar la